Ah, tu, que és teu? Què és això, Martí? Tira fort. Més fort. Què és? Què és? Què hi ha aquí, Martí? Què hi ha? Del Barça. Del Barça? Què t'agrada? Què t'agrada? Opa! Oh, què és això, Martí? Què es diu? Què es diu? Gràcies. Fes-li un petó, no, a la tieta? Mira, és un petó. Mira. Un traje del Barça. Hola, Martí! Fes-li un petó a la tieta. I què posa aquí darrere? Mira, Fes un petó. Messi. Mua. És del Messi! Messi. Opa, Martí! Que n'és del Barça? Ja te la posem, te la posem. Sí. De treure l'altra. L'altra. L'altre. Solo. Vinga, fort. Vinga, més fort. Molt bé. Opa. Pechito. Aquí, el pecho lobo. Sí, es que quiere ahora él, dice que quiere pelos. Sí. Sí. Mama, els pèls. Sí. Mama, a veure els pèls. Ay, Barça. qué guapa. T'ha agradat, Opa, que guapo. Ponle la otra mano. Vinga, tu. Tu sí, tu ja saps. La mama, si tu ja saps. Si tu saps que ja ets gran, Es no? el millor jugador, el Messi. Uau! Hola, a veure, Martí, que De 4 guapo. años, Si no... Com el Pau, Pau. Pau. Pau la té també. Molt bé, Martí. Mira, eso es oscuro. ¿Está contento? Qué guapa Opa. es. Suspira y todo. Se ha olvidado hasta de las Irá para el croquetas. verano, ¿no? Yo creo. No sé. Bueno, Barça. ah, qué guapo. Demà te la posem per l'escola, si no l'embrutes. Claro. Sí, l'escut del Barça. Del Barça. Amb la pilota.